conseqüències que ha deixat aquestes eleccions municipals també ha estat a Ripoll. Volem parlar del que ha passat a Ripoll, perquè diumenge a la nit ens ficàvem al llit amb la notícia de l'ascens de l'extrema dreta en municipis d'arreu de Catalunya, no només de la mà de Vox, que ha obtingut regidors a més de 70 poblacions catalanes, sinó també de diversos partits que representen, en aquest cas, una extrema dreta ultranacionalista catalana. El cas més emblemàtic és el de Sílvia Ripoll, que l'estan veient amb la formació Aliança Catalana. Va guanyar les eleccions amb més d'un 30% dels vots. Aquí ho poden veure. Més concretament, sobre els resultats, veiem que Aliança Nacional va passar d'uns 6 regidors en detriment de Junts, que governava a la ciutat, i que ha passat de 8 a 3 regidors. I volem entendre què és el que ha passat a Ripoll i com s'explica aquesta victòria d'una formació de caràcter populista i de caràcter xenòfob. Saludem, en primer lloc, perquè ens situï Xavier Riussant, que el vam tenir ja fa uns dies, periodista, escriptor, expert en moviments d'extrema dreta. Bon dia, Xavier, gràcies per tornar a acompanyar-nos. Hola, bon dia, Marta. Podem qualificar aquesta formació d'extrema dreta? A veure, jo sempre dic que escric sobre ultradreta i et trobes que escrius sobre una àrea política i uns dirigents que et neguen ser d'aquesta àrea política. Sí. És a dir, escrius d'ultradreta però et diuen tots que no són ultras. Això també t'ho diu Vox, t'ho deia Plataforma per Catalunya, que et deien que eren identitaris. Però vaja, si mirem el tema de que focalitza i centra el seu discurs amb el rebuig a la immigració, sobretot amb la immigració islàmica, com a monotema, se l'ha d'ubicar amb els partits ultras o xenòfobs, encara que ells neguin que ho són. I perquè hi ha gent que no l'identifica com a tal, què pot fer confondre? Bueno, no són ells que no, ells sempre diuen jo no sóc ultra, sóc identitari, jo no sóc ultra, sóc defenso els de casa. Però vaja, Aliança Catalana està en aquest espai. Més quan venia d'un altre partit, el Front Nacional de Catalunya, una refundació que es va fer fa uns anys, i va trencar amb el Front Nacional de Catalunya, que és pel partit que Sílvia Orriols va ser escollida com a única regidora fa 4 anys, perquè li van dir que afluixés el tema de parlar dels nois de Ripoll, de l'imam de Ripoll, de l'atemptat de Ripoll i de l'islamisme de les dones que van amb vel per Ripoll, i que s'entressa en altres temes més socials o amb el tema independentista, i com ella no va voler afluixar, s'escindeix i crea Aliança Catalana. Escoltem, si us sembla, quin és el missatge de Sílvia Orriols, per exemple, amb la immigració. Així retrata diverses ocasions, ho ha fet el col·lectiu musulmà. Això deia la televisió del Ripollès. No pot ser que hi hagi joves que no puguin emancipar-se i formar la seva família perquè no tenen recursos i que, en canvi, doncs, l'Ajuntament es dediqui a donar les claus de pisos de protecció oficial a famílies immigrants. No pot ser que hi hagi avis de Ripoll que no poden engegar la calefacció a ple hivern perquè no poden permetre's la factura i que, en canvi, doncs, amb els nostres impostos s'estigui pagant la calefacció, el gas, la llum i el que convingui a famílies estrangeres. Primer, els ripollesos. I si ens sobra, en acabat, ja en parlarem. Aquest és un típic missatge, Xavier, de l'extrema dreta. Exacte, és el mateix discurs que feia Josep Anglada, que ara ha tornat a entrar a Vic en un altre partit, doncs, que era primer els de casa, i sacsejar la idea de que les administracions públiques donen les ajudes d'una manera prioritària per persones no vingudes, el qual no és cert. I quan aquest tema el fas com a monotema d'un dia sí, un dia no a l'Ajuntament, doncs aquí es va unir senzillament aquest tema de que els immigrants es queden totes les ajudes i la gent de casa no les té, amb el tema de l'impacte emocional d'un fet que va ser molt greu, el tema de que els nois dels atemptats de Ripoll i l'imam de Ripoll, doncs que van fer el que van fer. I amb aquests dos eixos s'ha doncs convertit en primera força política a Ripoll. Recuperem també una piulada que va fer la mateixa Sílvia Orriols el diumenge al matí de les eleccions. Ho va fer des de la tomba de Guifré el Pilós, enterrat al monestir de Ripoll, i al·ludia als orígens de la nació catalana i parlava directament, ja ho veuen, de reconquesta. Ho reconquerirem tot, amb aquests tints gairebé religiosos, Xavier? Aquesta idea de croada antimusulmana. Clar, però és que igual que Vox ha utilitzat Covadonga, Don Pelayo, la conquista de Gran, com el tema de la reconquesta, n'han fet fora els musulmans, ell agafa amb una bandera d'uns altres colors i amb un altre nacionalisme, que és el català, agafa el mateix ideari i les mateixes emocions, perquè sobretot apel·la a un tema molt emocional.
I és clar, ha generat a Ripoll aquest desgavell que o hi ha un quadripartit o ella serà l'alcaldessa com a llista més votada. Per tant, està comparant aquest nacionalisme en el cas de Vox espanyolista, en el cas d'Aliança Catalana catalanista i poca diferència més. Vull dir que la utilització és molt similar perquè estan dient. En el cas concret, i ara ho apuntava, fins a quin punt els atemptats del 17 d'agost del 2017 i el fet de que els tres terroristes fossin nois de Ripoll ajuda, no?, a calar aquest missatge? Home, ha sigut la... A veure, s'ha de reconèixer que va generar un impacte que nois que et deien és que aquest estudiava amb el meu fill, aquest jugava a bàsquet amb el meu fill, aquest era amic, havia sigut amic de la meva filla, aquest havia vingut a casa, que et sorprenguessin i sobretot aquells vídeos que van fer muntant els explosius, on parlant en català i en castellà anava dient prepareu-vos la que farem i Mossos d'Esquadra, fills de puta, prepareu-vos. I esclar, això va generar un impacte de sentir-se dir, els hem acollit i així ens ho han pagat. Vale, això és un fet, doncs, bueno, greu, molt greu, però això no pot fer que generis un discurs polític, i més en municipi mitjà com Ripoll, de criminalitzar i de focalitzar a les persones vingudes o fills d'immigrants musulmans. I és el que feia, ho va focalitzant, i el seu discurs ha xocat molt amb el que intentava fer l'alcalde fins ara, Jordi Munell, de Junts, que ha sigut alcalde molts anys, i el que va intentar va ser dir no generalitzem, afrontem el problema, no trenquem els ponts entre diferents col·lectius, jo més que col·lectius diria orígens socials o idees religioses, i ell ha fet aquest monotema i li ha anat bé, i li ha anat bé. Però, esclar, aquí hi ha el discurs. Què hem de fer? Deixar-los que governin perquè veuran que ells, governant, no poden canviar res? O hi ha els amb un quadripartit? Aquest és el dilema que hi ha ara. Perquè governant no poden dir negarem les ajudes a qui sigui estranger, negarem les ajudes a qui sigui musulmà. Això legalment és impossible i per tenir una ajuda social no es pregunta si ets ateu, si ets musulmà, si ets fill de musulmà, però també ets ateu. Clar, hi ha qui diu, deixa-la que governi i veurà com no canvia res. Però vaja, jo espero que hi hagi un govern tripartit o quadripartit, vull dir, amb suport per evitar que hi governi. Podrem preguntar-ho al mateix alcalde sortint, en aquest cas de l'Ajuntament de Ripoll, que ara en uns minuts també podrem parlar amb ell. Xavier Rossant, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més. A vosaltres, fins aviat.